Hola, bon dia. Soc Carme Sais, soc la directora del Vàlid. Avui és 21 de maig i estic contenta perquè avui he retornat en el centre després de 2 mesos d'estar teletreballant, confinada a casa, com molts dels treballadors i treballadores dels equipaments culturals de Catalunya i del món. Estem preparant la reobertura. Ja tenim data, serà el 4 de juny. Durant aquest temps de confinament hem estat teletreballant a casa, reprogramant i replantejant les activitats. Algunes les hem fet online o virtuals i d'altres les hem replanificat en el temps. La intenció ha sigut, en tots els casos, de mantenir tots els acords amb els professionals de les arts visuals i del sector cultural per tal que puguin conservar les feines, cosa que em sembla fonamental davant la crisi econòmica que s'està produint, que hem de viure. Aquesta represa i la reobertura serà molt important i l'hem de preparar bé. Per això necessitem aquest temps per preparar els nostres locals, però també les exposicions. Durant aquests 2 mesos hem tingut confinades 2 exposicions. Per una banda, el Montserrat Olón, comissariada per en Jordi Antas, està situada en els 3 espais del Vòlit, en el Sant Nicolau, a la Rambla i al Pou Rodó. I de l'altra, una petita exposició en el hall del Pou Rodó, que és La mà que pensa, una petita experiència, una petita però gran experiència educativa, un projecte educatiu de l'escola gironina Ximenis, de la mà de l'artista i docent Pep Ametlla. Totes dues es reobriran el dia 4. En algun cas, s'haurà d'adaptar alguna part, per exemple, els auriculars dels dispositius de comunicació o d'algunes peces s'hauran de retirar. També haurem de posar marques, haurem de posar sistemes de protecció, l'hidrogel, perquè tothom que vingui se senti segur. En tot cas, reprendrem aquest contacte amb el públic perquè ens sembla que per l'art contemporani aquest contacte directe amb les persones interessades és fonamental. I també per les persones que els interessa l'art, doncs, poder veure les peces en directes. En cap cas queda això substituït per una visita virtual, com les que s'han posat tant de moda, nosaltres també n'hem fet. Però durant aquests dies i també durant el futur, una de les altres coses que hem fet i que haurem de fer encara més profundament és repensar algunes coses. Repensar algunes coses que segurament hauran de canviar, perquè algunes ja han canviat i han canviat profundament. Però tenim temps per endavant per fer-ho. De moment, el que és més important és reprendre aquest camí d'obertura dels centres i de fer possible aquesta activitat de cares al públic, aquest servei públic que tant ens agrada. La veritat és que hem trobat a faltar aquest contacte i que tenim moltes ganes de tornar a retrobar els visitants, els artistes i els comissaris. Us esperem a partir del 4 de juny. Fins aviat. Moltes gràcies.